Si us sembla bé, comencem. Jo només faré una petita introducció a la Maria Buigas, que és una arquitecta per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona i un màster en Science in Urban Planning per la Universitat de Columbia, Nova York. Ella es dedica a l'assessoria, a prestació de serveis sobre planificació urbana estratègica per diferents entitats, molt ajuntaments, però també agències vàries, com per exemple el tipus que hi ha Nacions Unides i Banc Mundial, doncs algunes agències d'aquestes entitats, i ha estat membre del Consell Científic Assessor de l'Agència Europea ESPON, que és la European Spatial Planning Observation Network, i té un despatx professional sobre aquests temes i és professora associada a la Universitat Autònoma de Barcelona. És a dir, és un perfil que no és una acadèmica, és una professional, però que fa docència a l'Autònoma. En l'actualitat és directora de projectes estratègics de l'Ajuntament de Mataró i codirigeix l'oficina de l'Ajuntament de Barcelona per la revisió del Pla General Metropolità, dintre del context de la revisió, del Pla Director Urbanístic de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. O sigui, des de l'Ajuntament de Barcelona ella treballa. I ho ha fet en dos moments, del 2018 al 2019 i del 2020 fins ara, que encara hi és. Entremig va ser regidora de l'Ajuntament durant un any. Un any i no sé, no gaire més. Sí, va ser una experiència que... exòtica. Llavors, ella havia anteriorment... havia format part de l'equip de Barcelona Regional, que és l'oficina que es dedica a fer projectes, sobretot amb ajuda pels ajuntaments de l'àrea metropolitana. I això va ser entre el 99 i el 2013, i dintre d'aquesta agència de Barcelona Regional va dirigir el Departament d'Estratègia Urbana durant del 2006 al 2013. Bueno, llavors la conferència d'avui té aquest títol, que això del diàleg de sorts, que ha posat la pròpia autora i que em sembla que està molt ben trobat. I endavant, deixo la Maria, gràcies per venir. Bé, bona tarda. Ah, perdó, i no he dit que és membre de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori. Cert, membre de la Junta. Membre de la Junta de la societat que està en aquesta casa. Bé, bona tarda. Primer de tot, agrair la invitació. Bueno, perquè el Ferran llegia el meu currículum i al final a vegades la conclusió a la que arribo és que sóc una mena de multitasking entre la planificació urbanística però mirada des del punt de vista més estratègic i, per tant, que discuteix més el per què fem les coses i què hauríem de fer realment i quines són les nostres necessitats, que no pas la concreció dels projectes posteriorment. I quan dono classes a la universitat com a professional, les classes em serveixen moltes vegades per endreçar idees. Les conferències és una segona oportunitat, així que el que porto avui, més que una conferència tancada amb una tesi tancada, amb una idea molt tancada del tema, he preparat una presentació plena d'observacions, reflexions, de preocupacions, i al final, com que no serveix de res la queixa o la crítica sense aportació constructiva, diguem-ne que m'he permès al final de la presentació, com podreu veure, un punt d'optimisme. Llavors,
El Ferran em va demanar parlar d'infraestructures i ordenació del territori. De fet, quan jo començo a treballar a Barcelona Regional l'any 99, tornant dels Estats Units, el subtítol de l'Agència Barcelona Regional, de fet, és agència, o era en aquell moment, Agència pel Desenvolupament Urbanístic i Infraestructures. Per tant, d'alguna manera, per mi aquest títol, bé, quasi podríem dir en l'ADN de la meva manera de mirar això i de comprendre aquestes dues qüestions que n'he dit un diàleg de sorts perquè, malgrat pugui semblar quasi de sentit comú, que tenen molts punts en comú, podrem observar que hem tingut moments històrics més reeixits en aquesta combinació que possiblement els que tenim ara, tot i que estem en vies de tornar, diguem-ne, que aquest diàleg de sorts deixi de ser de sorts i comenci a ser un diàleg fructífer. Em semblava que, bàsicament, la presentació té com tres parts. La primera, m'agrada sempre com clarificar de què parlarem i què és aquest binomi, com l'interpreto jo aquest binomi, perquè entenguem tots en quina, diguem-ne, en quina pàgina estem per entendre'ns. Després he posat, m'ha agradat exemplificar amb coses més locals per què en dic un diàleg de sorts i al final faig aquesta part com més de conclusió a la tercera part. Bé, quan parlem d'infraestructures, i de fet ara parlant amb el Ferran em deia, bueno, aquesta presentació forma part d'aquest cicle que hem estat tractant de mobilitat. Doncs segurament la primera puntualització que hauré de, o clarificació que hauré de fer és que jo no he vingut a parlar només d'infraestructures de mobilitat. Hi ha una certa tendència a que quan parlem d'infraestructures ens focalitzem principalment en les de mobilitat i de fet he vingut a parlar en un sentit bastant més ampli de les infraestructures, totes aquelles infraestructures que ens són necessàries. I m'ha agradat agafar l'índex d'aquest llibre que es diu The Works, Anatomy of a City, que parla de, divideix els capítols de totes aquelles infraestructures que fan moure una ciutat i que els capítols van de moure persones, i llavors es parla de carrers, del metro, dels ponts i els túnels, movent mercaderies, perquè moltes vegades quan parlem de mobilitat ens oblidem que sí, les persones són molt importants, però només pareu a pensar en la quantitat de coses que cada dia utilitzem en una quotidianitat tan abrumadora que ni ens som conscients que d'alguna manera han arribat fins al nostre abast, diguem-ne, i per tant movent mercaderies, i aquí es parla de tren de mercaderies, de transport marítim, aeri, de mercats d'aquestes mercaderies, podríem parlar de logística, l'energia, l'important de l'energia, aquí parlar d'electricitat, del gas i de... Perdoneu, tinc... Ah, sí. Bueno, de diferents... de natural gas i d'altres tipus d'energies. Segurament avui hi sortirà, evidentment, parlarem d'energies renovables, comunicacions... Què importants són les comunicacions, què importants han estat les comunicacions. Segurament és una de les lliçons apreses de la pandèmia, del confinament, lo important que van ser les comunicacions, lo diferent que hagués sigut l'experiència de pràcticament la totalitat de nosaltres si no haguessin estat per les telecomunicacions en particular. I, finalment, una cosa que a vegades se'n parla poc, però que també forma part d'aquestes infraestructures, que és aquesta idea... A l'anglès amb això sempre és més sexy que quan fem les traduccions. Keeping it clean sona molt millor que fent neteja, però li havia de trobar algun tipus de traducció i aquí, evidentment, parlem d'infraestructures d'aigua, de sanejament i de residus, diguem-ne, el tractament de residus. Per tant, d'entrada, quan el Ferran em planteja aquest binomi d'ordenació del territori i infraestructures, si anem a parlar d'aquest binomi, em semblava fonamental ampliar la mirada de que quan parlem d'infraestructures, en realitat estem parlant de moltíssimes coses, la majoria de les quals passen pel subsol del nostre dia a dia, però que són fonamentals precisament per poder desplegar aquesta vida. Quan parlem d'ordenació del territori, aquesta és la diapositiva que faig servir el primer dia de classe,
a l'Autònoma en els meus estudiants de geografia. Per què ordenem el territori? Sempre els dic que feu el calaix dels mitjons, tireu-lo a terra, fiqueu-los de qualsevol manera, intenteu que hi càpiguen. Si no hi caben, torneu-lo a buidar i podeu decidir com. El podeu fer per llargada dels mitjons, el podeu fer per gruix dels mitjons, el podeu fer per colors, però si l'ordeneu, segurament les coses us hi cabran d'una millor manera. Per tant, podríem dir que l'ordenació del territori, la principal motivació és el reconeixement que, com en un calaix, el territori, tot i que quan en diem així sembla que no tingui límits, per dir-ho d'una manera, és un recurs finit, un perogrullo, que es diu, però tan perogrullo que, perquè ens entenguem, fins fa dos dies els propis instruments d'ordenació del territori no l'han interioritzat amb la contundència que l'afirmació mereix. És a dir, finit vol dir tenim el que hi ha, no n'hi ha més. I sí, hem vist ciutats com Boston, segurament, no diria duplicar la seva superfície perquè exageraria, però l'hem vist guanyar terrenys al mar, ho hem vist a Barcelona amb el litoral, si miréssim les fotografies diguem-ne prèvies a l'època olímpica, el Port Vell existeix, però totes les platges són guanyades al mar i si encara ens n'anéssim enrere, Barcelona no té un port natural i per tant tot això ha sigut guanyat al mar. I si bé hi ha molts països i moltes ciutats que han fet petits guanys en el mar creant aquestes petites trossets de terra, en termes generals el territori és finit i tenim el que tenim. I per tant, la principal motivació d'aquesta ordenació és perquè en el moment que una cosa és finita es genera competència pel seu ús, per la seva ocupació, perquè allà on posem una cosa en deixem de posar totes les altres, perquè evidentment hem d'optimitzar un recurs escàs. Sempre un exemple molt gràfic és el que ens passa tots a la dutxa amb l'ampolla de sabó. A mesura que mentre l'ampolla està plena, un no para atenció a com la fa servir, en el moment que el sabó va baixant, cada vegada, si ho anéssim mesurant, cada dia quanta quantitat real fem servir, ens n'adonaríem que quan més consciència prenem de la, diguem-ne, de l'ús finit, que és el recurs que tenim a la dutxa, més i més, diguem-ne, optimitzem fins al punt que arriba un dia que li posem aigua, l'acabem d'optimitzar i el dia següent, si no ens hem recordat de reomplir-lo, tindrem un problema. En el cas del territori, evidentment, hem d'optimitzar una vegada hem acceptat que aquest espai és finit i perquè, finalment, l'ordenació del territori, que implica és aliè la seva transformació, respon a que nosaltres com a espècie en aquest planeta ens tenim la capacitat de transformar-lo per donar respostes precisament a les necessitats que tenim. És evident que estem en un moment on aquesta transformació ja hem après que si no la modifiquem amb la manera que l'estem fent, no, a vegades sento quan destruirem el planeta, no, el planeta seguirà. Nosaltres destruirem la nostra possibilitat de viure en el planeta, però el planeta seguirà, igual que va existir abans que nosaltres, seguirà existint quan nosaltres no hi siguem perquè nosaltres mateixos hàgim modificat les condicions perquè la nostra vida pugui tenir lloc. I això em porta a la següent diapositiva, que és aquest intent d'infraestructures i ordenació. Tota aquesta part són reflexions molt de sentit comú, aquí no hi ha màgia, diguem-ne. Però són tan bàsiques que les donem tan per sentat que no, a vegades no som conscients de la profunditat que tenen. Si reconeixem que les accions humanes totes tenen llocs en espais físics, ara estem en un espai físic, inclús quan a mi em parlen del metaverso o de tot allò digital, tot allò té a veure amb espais físics, hi ha cables que permeten que aquesta informació es traslladi. Us convido a veure un data center, que és una nau, bàsicament semblant a una nau industrial, plena d'ordinadors, de
fent càlculs, emmagatzemant dades que generen una calor residual espectacular i que també necessiten que l'energia arribi fins a aquell punt. I per tant, per això volia expressament parlar d'aquestes infraestructures en el sentit ampli. Per tant, tot té lloc en espais físics. Una altra cosa és que considerem que hi haurà espais naturals o més naturals i espais artificials. La segona idea seria que la qualitat d'aquests espais contribuirà directament, positivament o negativa, a la competitivitat. I per competitivitat el que vull dir és que en benefici a la col·lectivitat, és a dir, per l'objectiu que hem dissenyat aquests espais precisament per desplegar aquestes activitats humanes, doncs la qualitat d'aquests espais condiciona directament allò que en aquests espais es produeix i el territori on hi té lloc tot això. Per què dic això? Només caldria que si apaguéssim els llums, si ara encenguéssim l'aire condicionat, en lloc de, o sigui, si modifiquéssim les condicions d'aquests espais, clarament això tindria efectes positius o negatius. I per tant, aquesta qualitat està subjecta a com són, de quina manera s'articulen al seu entorn, on són i si compleixen la seva funció. I aquest és dels primers punts on les dues coses es troben. És a dir, l'ordenació del territori que ordena les coses, els espais que nosaltres necessitem per, d'alguna manera, resoldre les nostres necessitats, necessiten una sèrie de condicions. I aquestes condicions, sense el desplegament de les infraestructures, no són viables assegurar-les. Al revés, diria que moltes vegades s'han mesurat, jo crec que ara som conscients que amb un excés d'optimisme, que les infraestructures s'han considerat tradicionalment com que un element de desenvolupament d'un determinat territori per elles mateixes. Desplega un tren, porta les telecomunicacions fins allà o facilita, porta una determinada energia i per arte virle virloque apareixeran allà un desenvolupament. Ja hem vist que això, i ho hem vist empíricament, diguem-ne, aquest país s'ha dedicat a desplegar la xarxa d'alta velocitat segurament més cara i sofisticada del món i això no ha generat desenvolupament en els territoris per on passa, més enllà de el que ha fet és xuclar, diguem-ne, cap a les centralitats que ja ho eren i, per tant, de partida podríem dir no necessitaven aquestes infraestructures i seguim parlant de l'Espanya vaciada com seguim parlant també a Catalunya d'un cert procés similar o assimilable. I per tant, quan jo parlo d'infraestructura sempre dic que són condició necessària i per això el binomi és important, però no suficient perquè les coses passin. I per això segurament si les infraestructures s'ajunten amb altres qüestions tenen més capacitat precisament de generar aquest desenvolupament desitjat. L'altra cosa que volia, diguem-ne, amb aquesta mena de primera introducció, era que és evident que les infraestructures, ara que parlem tant de xarxes i la societat en xarxa i tenim com aquesta consciència de que les àrees metropolitanes són nodes de ciutats de diferents mides, lligades entre elles, en el fons les infraestructures en aquesta xarxa majoritàriament són aquests vectors i els nodes seria, diguem-ne, el resultat de l'ordenació. I una cosa que m'agradava d'aquest diagrama i que després amb un exercici que vaig dirigir ja fa uns anys, que després veurem amb més detall, la importància de que les infraestructures estan escrites en plural i l'ordenació està escrita en singular. I per tant que cada infraestructura genera una xarxa o pot generar una xarxa diferent, no tenen per què ser iguals. No? I això també em remetia a aquesta idea de Christopher Alexander de que igual que deia que una ciutat no és un arbre, segurament en el territori i amb les infraestructures a sobre hauríem de deixar de pensar-ho també com un arbre que respon exclusivament a un nivell jeràrquic d'un node més gros i per tant una ciutat més grossa a una intermèdia, a una petita i així successivament, sinó més aviat comprendre evidentment aquestes xarxes amb una com a estructures de semilàtice, per dir una manera, que hi poden haver connexions en nivells jeràrquics diferents.
De fet, quan parlem d'infraestructures i ordenació del territori, hi ha moltes altres coses. Cada vegada me n'adono més que hem fet coses en el passat, les hem interioritzat, han sigut normals, per dir d'una manera, han format part d'una normalitat i en un determinat moment això és com si s'hagués desviat. Unes coses van anar per un costat i les altres van anar per l'altre. He posat aquí Pompeia perquè entre altres, que no és tant el cas específic de Pompeia, sinó, evidentment, les infraestructures i la ciutat romana, precisament perquè si algunes de les infraestructures més impressionants de la història hem heredat són precisament les infraestructures romanes, i quan em demanen presentacions sobre espai públic començo sempre amb una secció, aquesta que teniu aquí baix, a la vostra dreta, que és un carrer de Pompeia, poso aquesta diapositiva, escric a sota segle VIII, poso una de qualsevol ciutat de Catalunya i dic, potser que deixem de pensar que ens hem inventat alguna cosa, perquè això és un carrer que s'assembla bastant als que trobarem quan sortim a fora. I per tant, diguem-ne, hi ha dues coses importants per mi en aquesta diapositiva. Una és la capacitat de permanència en el territori que tenen determinades infraestructures, per tant, assegurem-nos de que les col·loquem correctament, que estan articulades i vertebren precisament aquell territori per on passen, i aquestes serien, diguem-ne, les del carrer, i a la de la imatge superior teniu el sanejament tan important i que, diguem-ne, bàsicament han marcat la diferència en la salubritat de la ciutat contemporània. Les sense clavegueram, bàsicament, les ciutats no eren vivibles, i això a la revolució industrial, no sé, ens havíem de tornar a oblidar, però també us he de dir que quan vaig pel món encara m'impressiona veure ciutats on de sobte vas pel carrer i penses, un moment, no veig les tapes de les clavegueres. I segueixen havent ciutats en el món que no hi ha clavegueres. Però també l'altra part de la diapositiva, que hi ha aquesta infraestructura com si haguéssim en lletres majúscules, que per tant té l'altra mirada, no? La de la infraestructura que permet que una ciutat es col·loqui en un determinat lloc, també perquè en aquella ciutat hem de ser capaços de traslladar una cosa tan fonamental com l'aigua. I per això volia aquesta mirada d'infraestructures, perquè moure's és important, però sense aigua en qualsevol lloc no duraríem més que 24 hores. I per tant, diguem-ne, moltes vegades ens oblidem de l'aigua i em semblava que era important recordar-ho precisament ara que estem en un episodi de sequera, tan important. No? Doncs coses que també hem sabut fer més endavant amb el Pla Cerdà, tan discutit o objecte de tant debat públic darrerament, però aquí també una vegada més m'interessava aquesta lectura com quasi tridimensional de les infraestructures, que és evident que hi ha les de mobilitat, però per sota passen més coses, i tot això forma part de la teoria de la urbanització de Cerdà, d'Ildefons Cerdà, on de fet, quan nosaltres estudiem urbanisme a l'Escola d'Arquitectura, als anys 70, al Laboratori d'Urbanisme, liderat pel Manuel Solà Morales, van desenvolupar una teoria de la morfologia dels creixements urbans, i aquesta teoria posava sobre la taula tres moments, diguem-ne, amb la configuració d'un territori urbà, no? De la urbanització, la parcel·lació i l'edificació. Doncs bé, la urbanització hereva tot això, finalment, és aquesta idea que es recull en el text refós de la llei d'urbanisme, llei vigent, per la qual es regula la pràctica de l'urbanisme a Catalunya, i que en els serveis urbanístics bàsics, com podeu veure, bàsicament parla d'aquestes infraestructures a les quals jo he fet referència fins ara. La xarxa viària que tingui un nivell de consolidació suficient per permetre la connectivitat amb la trama viària bàsica municipal. Pensem ara en Pompeia i precisament aquests carrers, i per tant la importància d'aquest accés,
les xarxes d'abastament d'aigua i de sanejament, i les dues, perquè una, evidentment, necessitem l'aigua a boca, però una altra necessitem per salubritat que estigui resolta. El subministrament d'energia elèctrica, segurament, posat en aquests termes, avui en dia, si haguéssim de revisar aquest article, podríem estar pensant en una font d'energia, però tenim fonts que avui en dia ja, segurament ja no penjaran necessàriament de xarxes, sinó que poden ser més disruptives. I, per tant, això des del punt de vista d'ordenació del territori també tindrà conseqüències i impactes. I segurament jo ara podria dir que em mancaria o podríem obrir el debat de si les telecomunicacions haurien d'aparèixer aquí, perquè sense considerar ser un servei urbanístic bàsic, podem acabar generant en el territori uns territoris connectats amb accessibilitat a un món més enllà del territori estrictament on estan físicament o connectats. I és evident que la diferència és important i suficientment rellevant en la nostra societat contemporània, com es va posar de manifest quan els escolars a casa durant la pandèmia, els que tenien accés en aquestes telecomunicacions i en tot el que suposa, i els que no ho podien tenir. I la imatge que veieu a baix, d'alguna manera, a classe sempre els dic que la ciutat és com un àtom d'aigua, H2O, no sé per què vaig triar l'aigua, podria haver decidit una molècula, perdoneu, podria haver decidit una molècula de qualsevol cosa, em va agradar la de l'aigua, i sempre els dic que les infraestructures són l'àtom d'oxigen i les parcel·les edificables, al revés, la infraestructura els dic que és l'hidrogen i les parcel·les edificables són l'oxigen. I finalment les infraestructures passen majoritàriament per aquests espais, aquests carrers que veiem en la imatge. Però fins ara, de fet, he estat parlant majoritàriament de ciutat, que són aquests espais, diguem-ne, que tenim més associats a una certa compacitat, i l'ordenació del territori, en el fons, és una mirada a una escala molt més grossa. No? Estem parlant de... Vull dir, tots tenim clar com la diferència entre un nucli urbà i que quan parlem d'ordenació del territori estem parlant, en realitat, de planificació territorial. En el món del planejament tenim aquesta... com aquestes dues ànimes o dues mirades al planejament urbanístic, que es preocupa principalment d'aquesta mirada posant l'accent en l'urbà, no és que no ens preocupem de l'altre, però en principi aquesta mirada més àmplia que comporta l'ordenació del territori i és la que persegueix aquesta, diguem-ne, aquestes reflexions, supera i va més enllà i està associada a la planificació territorial. Clar, aquí val a dir que jo vaig dir un diàleg de sords i hi ha un apriorisme que algú podria pensar, bueno, és que les infraestructures van per la seva banda. Bueno, aquí hem de començar un cert reconeixement de que la planificació territorial en el nostre país no s'ha desplegat amb la premura ni amb la intensitat que hauria segurament sigut desitjable fins a que aquest territori ha estat ja molt transformat i, per tant, el seu marge de maniobra ha estat relativament petit. Perquè us feu una idea, el marc legal de la planificació territorial que veieu a sota Catalunya, a l'any 83, és a dir, evidentment al principi de la democràcia, s'aprova la llei de política territorial, no és fins l'any 95 que s'aprova el Pla Territorial General de Catalunya i no serà fins al 2005 que s'aprovi el reglament dels plans parcials territorials i aquests, a la seva vegada, el programa de desplegament d'aquests plans, la majoria d'ells s'aproven als voltants del 2010. I si pensem ara en l'època de la que jo estic parlant, el territori no ha parat d'ordenar-se, de transformar-se i d'ocupar-se durant tots aquests anys que aquesta planificació territorial no es desplegava, diguem-ne, amb la potència que segurament hauria merescut i ens hauria ajudat a que precisament aquest binomi, aquest diàleg, hagués sigut menys de sords i més fructífer. He volgut posar a dalt el Manifiesto per una nova cultura del territorio, el 2016,
un grup de totalment multidisciplinar a nivell de l'Estat espanyol, signa i presenta aquest manifest, el publiquen a tota la premsa, per precisament la preocupació de la necessitat d'aquesta ordenació del territori, perquè el territori, podríem dir-ho vulgarment, s'està matxacant i no hi ha ningú està posant ordre. En el calaix estem posant les coses com si diguéssim de qualsevol manera o no de la millor, de la millor manera, i per tant, diguem-ne, parlen aquí baix de daños irreversibles i graves en muchos lugares. I abans comentaven, i jo us ensenyava, una vegada determinades infraestructures es posen al territori i determinades intervencions i transformacions es fan en el territori, diguem-ne que a l'esborrar, jo ho dic moltes vegades des de quan em donen micros, que l'urbanisme ha de començar a tenir una goma a esborrar per esborrar coses, però com comprendreu, esborrar sempre és més difícil que dibuixar. Vale, que afegir. Sempre és més difícil, de tota la vida ha sigut més fàcil sumar que, diguem-ne, fer restes, amb la qual cosa pues, en això també passa el mateix. En aquest manifest, perquè veieu lo del 2006 i jo començava al principi amb aquella diapositiva de l'ordenació del territori, pues, sortia aquest decàleg de ja advertint, ja posant l'alerta de que el territori és un bé. El no renovable no és i ara estem en l'època de tots els és reutilitzable, hauria de ser revisable, hauria de ser regenerable, etc. Ara estem amb tots els res. Per tant, aquesta no l'he volgut subratllar perquè no, el context de no renovable no l'acabava d'entendre, però és evident que és un bé essencial i limitat, complexa i fràgil. Un altre dels debats implícits amb aquesta qüestió d'aquest binomi infraestructures i ordenació del territori és un fals imaginari de que el territori és isòtrop, i no ho és. El territori té singularitats, és complexa en totes les seves dimensions i fràgil al mateix temps. Conté valors ecològics, culturals, patrimonials, és un actiu de primer ordre, un actiu econòmic per un país perquè no n'hi ha més i, per tant, tot allò que vulguem ser passarà per aquesta ordenació del territori i ens ajudi precisament a fer això. El planejament, o sigui, en definitiva, l'ordenació són instruments essencials. Jo sempre, quan vaig als ajuntaments, sempre els dic... Els governs municipals no tenen capacitat legislativa, són executius. Segurament en la peça que tenen més poder legislatiu per entendre'ns és precisament en l'exercici de la seva competència fonamental, que és la de la planificació urbanística. I aquesta té una gran capacitat de transformar en positiu o en negatiu a l'espai físic on viuen els ciutadans. I per tant, no és... Sempre m'agrada recalcar aquesta qüestió de que és un instrument molt potent i quan tu tens un instrument molt potent saps que pot ser molt potent per fer coses boníssimes o molt potent, malauradament, per fer coses dolentíssimes, per dir-ho d'una manera. Llavors n'hi ha una que... La número 7, aquesta idea del planeamiento territorial debe proveer acuerdos básicos sobre el trazado de las infraestructuras. Per tant, aquí ja comencen a posar l'alerta de dir, nois, això s'ha de relligar i, per tant, és important, diguem-ne, que aquest binomi comenci a funcionar. El fet que aparegui en aquest manifest no deixa de ser una evidència que aquests acords i aquest diàleg no ha estat necessàriament present en la forma i intensitat segurament que seria desitjable. I el 9è, que també l'he ressaltat, és perquè, a més, tot això, ara encara en som més conscients, però tota aquesta idea d'una... integrar la gestió del territori, per tant, infraestructures i ordenació, formen part d'aquesta agenda que tenim de mitigació dels efectes de canvi climàtic, d'increment de la resiliència dels nostres àmbits territorials, etc.
Aquest era una mica per donar context de, molt bé, i aquesta ordenació del territori, com es desplega? Hi ha una llei de política territorial que veieu aquí, que abans he esmentat, de l'any 83, de la qual se'n deriven el Pla Territorial General de Catalunya, els plans territorials parcials, que hi ha 7 plans territorials parcials, es va dividir Catalunya en 7 àmbits territorials que es va considerar que tenien o compartien una lectura des del punt de vista territorial, penseu en conques hidrogràfiques, massissos de muntanyosos, etc. Per tant, elements que permetien dues coses, espais que comparteixen condicions similars territorials, però al mateix temps la pròpia lògica del territori, per tant, quin és l'àmbit natural per comprendre aquella singularitat d'aquell territori. I després veieu que jo sempre dic que l'urbanisme i el planejament estan al servei de totes les altres polítiques sectorials. És a dir, digue'm quina política industrial vols, digue'm quina política econòmica en general vols, digue'm quina política social vols, quina política de l'habitatge vols, quina política d'esports, cultural. Tot això, amb aquella diapositiva que jo deia al principi, que totes les accions humanes tenen lloc en espais físics, totes aquestes polítiques que anomenem sectorials i posem totes en un calaix, totes elles tenen una traducció física. Aquesta traducció física d'aquests espais i condicions que necessitaran és el que ha de recollir la lectura territorial, que són aquests plans territorials sectorials, i al mateix temps han d'informar l'ordenació pròpiament del territori. Per tant, està tot imbrincat. És com si diguéssim, quan a mi em pregunten els... Bueno, ara, després de tants anys han deixat de preguntar-m'ho, però al principi quan jo vaig començar a treballar com a arquitecta i urbanista formada en una escola d'arquitectura amb això de l'estratègia urbana, els meus amics, una de les preguntes recurrents era, però tu dibuixes? I jo deia, no, jo no dibuixo, jo escric, però no dibuixes? I jo deia, no, no dibuixo. Ara ja no m'han deixat de preguntar. I llavors dic, bueno, fer polítiques d'ordenació del territori no necessàriament passa exclusivament per dibuixar, enteneu-me, per dissenyar, sinó que aquesta traslació, aquesta traducció, algú l'ha de fer. I aquesta traducció vol dir agafar tota la política sectorial i comprendre què vol dir això, per també comprendre des de què fan a la planificació del territori, perquè al final, quan un ha de simplificar molt a lo bruto què és la planificació urbanística, es dedica a tres coses. Decidir quins usos, on els posem i amb quina intensitat ho fem. I aquestes són, en realitat, les tres preguntes que contesta. Per tant, quan algú et diu, però l'urbanisme no parla de persones, dius, bueno, l'acabes traduint. Perquè si jo estic parlant de llocs de treball localitzats en un lloc, acaben ocupant unes oficines o una indústria o una nau, i això és un espai que jo puc traduir en un ús i en una ocupació d'un sòl i en un sostre. Per tant, sí que hi és tot això, però s'ha de trobar aquest mecanisme de traducció. Llavors, com veieu, les lleis sectorials han de traduir, o diguem-ne, està previst que es tradueixin amb aquesta mirada territorial que alimenta al mateix temps, és com si li donés al programa, jo et diré el que has de què has de tractar i quines qüestions m'has de resoldre en els plans territorials parcials i de retruc en el Pla Territorial General de Catalunya. Perquè en realitat les fletxes, tot i que hi ha aquest principi de jerarquia i quan es parla de planejament es parla de la cascada de planejament, diguem-ne que tots sabem avui en dia que igual que la suma, el total és més que la suma de les parts, amb un, i hem dit abans que the city is not a tree, doncs aquest nivell jeràrquic és evident que té la capacitat de, o més val que tinguem la capacitat de retroalimentar-lo, perquè hi ha elements que a una escala menor tenim més matís i més capacitat de decisió, de comprensió, de valoració, que en escales més generals. I per tant, diríem que totes aquestes fletxes en el fons haurien d'anar d'anada i de tornada. Com es concreta això? Bàsicament hi ha dos grans peces de planejament territorial i de planejament urbanístic. I llavors, una de les mancances que arrosseguem és que si bé hem fet es va fer aquest impuls de la planificació territorial amb els plans territorials parcials, en els sectorials hem avançat menys. Per què? Bueno, després avaluarem algun de les motivacions, però aquesta és una de les
mancances que seguim arrossegant i que serà important anar superant. Anem als exemples. Els exemples seran més aviat ràpids i llavors ja estarem en la tesi. A veure, d'exemples he posat el tema de les urbanitzacions, urbanitzacions de baixa densitat. Per què les col·loco aquí? Bueno, perquè en realitat això que té clarament a veure amb l'ordenació del territori, començarem, i ja hem començat, a tenir una sèrie de problemes. Per una banda, ja veiem que d'estiu el problema dels incendis i dels focs i com aquestes urbanitzacions diguem-ne, tenen doncs, aquest risc elevat. I l'altra és una imatge de les protestes de les armilles grogues a França. De fet, les dues coses són una mostra d'una condició que és aquesta idea de la dispersió. Les infraestructures de mobilitat ens van permetre dispersar pel territori, però hi ha un altre tipus d'infraestructures que aquesta dispersió bàsicament no és factible perquè, entre altres coses, té un cost elevadíssim. I llavors, diguem-ne, en el cas dels focs, traslladar, hi ha hidrants a aquestes urbanitzacions, però en el moment que hàgim de posar, i en la diapositiva anterior es veu els... Perdoneu, això com va? He d'anar enrere, així. En la diapositiva anterior es veuen l'increment de la despesa corrent, és a dir, les urbanitzacions de baixa densitat tenen uns sobrecostos de manteniment a les administracions públiques que no necessàriament estan interioritzats per aquells que hi viuen, vale? I per tant, en el moment que un augment, que és la banda de les armilles grogues, en el moment que un augment del preu o de les taxes en la benzina desestabilitza l'economia domèstica, la gent que viu en dispersió, evidentment es troba en aquesta situació. No? Aquí hi ha un desencaix i els efectes d'aquest desencaix, aquesta dispersió que suposa un sobrecost d'infraestructures, mentre està externalitzat o no el necessitem, diguem-ne, anem passant. En el moment que comença a ser necessari, l'hem de plantejar, suposarà unes càrregues, uns costos, i aquests costos els haurem d'interioritzar, el conflicte el tindrem servit. Polígons d'activitat econòmica. Jo m'he dedicat molts anys a estudiar els polígons d'activitat econòmica perquè són com la FEA i l'urbanisme. ¿Vale? Però, en canvi, és segurament un dels espais que urbanísticament és més interessant perquè és on es veu més de prop aquestes descoordinacions entre les infraestructures i l'ordenació del territori. I això que jo deia abans, de que tots els municipis de Catalunya van arribar a creure que si jo posava un polígon industrial en el meu municipi, vindria el desenvolupament econòmic i la prosperitat al darrere. I veiem tots els puntets liles d'aquí, veieu que hi ha 1.930 polígons industrials a Catalunya. Jo em vaig dedicar a estudiar infraestructures de la producció, era infraestructures de serveis per a la producció i, per tant, els polígons necessiten que arribi aigua, aquesta aigua després s'ha de sanejar, el sanejament i les depuradores no necessàriament estan preparades. Quan no estic referint-me a les indústries, han de treure aquesta aigua amb uns llindars de diguem-ne, de neteja prèvia, no és que surtin a la depuradora i allà ja s'espavilaran, però la quantitat de... Vam analitzar la regió metropolitana de Barcelona, 164 municipis, de l'ordre d'uns 900 polígons, i vam analitzar tota la qualitat de les infraestructures de serveis que hi arribaven, perquè al final el que trobaves és que les telecomunicacions en molts polígons no arribaven, o quan arribaven no ho feien amb la qualitat que una empresa necessita. L'electricitat, la regulació de l'electricitat permet caigudes de tensió més freqüents i de major intensitat en els polígons industrials que en les zones urbanes, en els cascs urbans. A una farmacèutica que se li caigui la tensió elèctrica en un procés de creació d'antibiòtics o el que sigui, vol dir agafar tot això que en diuen les cassets i tirar les escombraries, i allà pot haver de 250.000 euros en amunt. Per tant, espais tan fonamentals per la competitivitat del territori i per l'economia, en els quals la seva disposició d'ordenació del territori i les infraestructures necessàries perquè les dues coses funcionin no està planificada a partida.
I no només això, sinó que a més, si ens anem a l'esborrany de la llei de territori, podem comprovar que en l'esborrany se'ns diu que Catalunya encara disposa de 19.000 metres quadrats de sòl de sectors de planejament aprovats associats a l'activitat econòmica. Això vol dir que no només el que ja tenim ocupat, sinó que tenim sectors de planejament aprovats, és a dir, sòl preparat, ordenat per ser ocupat, que jo només voldria que comparéssim amb aquestes tres dades. És sòl equivalent a 24 zones franques. La zona franca de Barcelona és el polígon industrial més gran de Catalunya. Jo crec que no sé si tenim tanta activitat econòmica per 23 zones franques o 480 parcel·les d'Amazon. No vull pensar què li passaria al comerç, no de proximitat nostra, en general del sud d'Europa, si es poguessin col·locar 480 Amazons o si féssim 5 plans del 22 arroba que són de l'ordre de 3 milions de metres quadrats de sostre oficines. Per tant, de vegades les infraestructures es fan al marge de l'ordenació, però a vegades l'ordenació es fa al marge de la capacitat tant de les infraestructures com de la pròpia economia en ella mateixa. Perquè al final, i jo dic, diguem-ne, moltes vegades quan vas pel món veus ciutats que només estan construïdes pel negoci de la ciutat, de construcció de la ciutat. Però vivim en un país prou petit i jo he començat dient al principi que el territori és finit i que, per tant, hem de fer un ús el més intel·ligent possible precisament d'aquest recurs. Un altre exemple, més reeixit, però que mostra al mateix temps les dificultats o les complicacions, però la complexitat d'aquesta idea d'ordenació i infraestructures. El Pla Delta, tots som conscients de que en el Delta del Llobregat hi ha tota una sèrie d'infraestructures estratègiques. Tenim l'aeroport, tenim el port, no entraré en la polèmica a l'aeroport, ja abans, ja ho dic d'entrada, ens estalviem les discussions, però hi ha un aeroport, hi ha un port, hi ha la ZAL, la zona d'activitats logístiques, hi ha una de les depuradores més importants de l'àmbit metropolità, hi ha pel riu baixa un munt d'infraestructures, la AP2, la A2, l'alta velocitat, les rodalies. Bueno, el Pla Delta, veieu en la rodona, fora estan les administracions públiques i en l'interior estan els operadors de cadascuna d'aquestes infraestructures i a Barcelona Regional en els anys 90 es va promoure una taula perquè cadascuna d'aquests agents del centre tenien plans de creixement, de desenvolupament, plans estratègics de negoci, el que fos, però mai s'havien pensat que potser que parlessin. Per tant, es va crear aquesta taula de coordinació, de, bueno, si ens parlem de coses, BR va fer el dibuix posant totes aquestes coses en un plano al mateix temps, una cosa tan bàsica. Al cap d'uns anys, tot això es feia de la cota zero en amunt. Al cap d'uns anys, això es va haver d'ampliar perquè no només el sòl és finit, és que el sòl i el subsòl formen part de la mateixa peça. Jo, amigos, clar, el subsòl tothom pensa, bueno, jo obro i tiro el meu tubo, jo obro i tiro el meu per aquí, però la llera del Llobregat té un tub immens de la Solvay que va directe fins a la depuradora. Té una captació de l'afluent de la riera Rubí que quan entra al Llobregat es capta l'aigua i va directament a la depuradora. Per tant, allà sota d'infraestructures és el que hi ha. I en el subsòl passa molt més la idea que hi ha del calaix, és a dir, en el subsòl, com que no el veiem, si passa més o menys ordenat, ens és igual, fins que arriba un moment que l'últim que vol posar un tub, ostres tu, no hi cap, o el teu l'has de bellugar una mica cap aquí, o l'has de bellugar cap allà, i per tant, tot això, que sembla tan obvi, doncs s'ha d'ordenar. Transport de viatgers. Què ens passa amb el transport de viatgers? Si veieu la distribució a Catalunya, a part que possiblement arribaríem a la conclusió que tenim un excés de municipis, tot i que cadascun d'ells ens agrada i el reconeixem, com qualsevol, és com si tinguéssim no sé quants fills, diguem-ne, quin t'estimes més, i ens van bé tots, però ja es veu que tenim un problema quan 339 municipis tenen entre 1.000 i 10.000 i només 10 tenen més de 100.000 habitants. Bueno, distribuir infraestructures aquí, com comprendreu, és un tema, i el tema dels viatgers no és menor. Però llavors el tema dels viatgers a mi em preocupa quan un mira el pla de transports de viatgers
i veu que la coordinació d'autobusos i ferrocarril en un pla de més de 200 planes només se li dedica 6 planes. Això sí, comença dient que és una línia de treball que cal aprofundir. Quan nosaltres, i ara posaré una anècdota personal, però nosaltres fa quasi 2 anys ens vam quedar sense vehicles privat, vam decidir apostar per intentar bellugar-nos pel territori amb tot tipus de transport públic i diguem-ne que la combinació autobús-tren no existeix, no està prevista, diguem-ne. Hi ha busos i hi ha trens, com es pot veure, aquest pla recull 2 mapes, un és el de les línies de tren, de ferrocarril, i l'altre la xarxa de bus express que hi ha a Catalunya, amb el que jo he vingut avui de Mataró a Barcelona i que agafo setmanalment, però no deixa de sorprendre que un pla de transports de viatgers en cap dels seus planos o mapes en el pla aparegui la superposició de les 2 coses per veure quins territoris no estan coberts o quins serien millorables, etc. etc. Tot sabent que tot això té darrere una complexitat de gestió, perquè a més les infraestructures ferroviàries són fixes i tenen una cosa la infraestructura i una altra cosa són els serveis que passen per sobre, que aquests poden ser, i després ho comentarem, els autobusos tenen aquesta funció més capilar, però si tornem enrere i veiem que tenim tants municipis petits, segurament la funció de capilaritat en un país com aquest és més important que en qualsevol altre lloc, perquè precisament aquest autobús, aquest bus és el que té aquesta funció d'irrigar fins a l'últim racó del territori. Evidentment no estem parlant de freqüències de metro de Barcelona en hora punta. Això va ser un exercici que vaig fer per un debat, una taula rodona sobre l'Espanya vaciada, i simplement perquè veieu, aquí feia el mateix trajecte a Barcelona-Sants a Martigny, que és una ciutat com Figueres, a Suïssa, a la part francesa, un dia laborable qualsevol de setembre. Quan em col·locava Renfe em deia no se han encontrado enlaces, inténtelo para otras horas o para trayectos más cortos. França, que no està ni en origen ni en destí, si només travesses et donava el recorregut i evidentment els suïssos t'ho donaven tot, la via del tren, el bitllet, etc. etc. També el tema de les infraestructures és un marc mental, diguem-ne, del país on un viu. I quan ho feia internament entre la capital d'aquell país o una ciutat d'una certa mida i un lloc petit sense estació de tren, Renfe em diu no existe, llavors si no tens estació de tren no existes en el marco mental del país, per SNCF et porta fins a la ciutat on té estació més propera i et diu a partir d'aquí hauràs de buscar un altre sistema, però et porta fins la més a prop, i en el cas suís evidentment hi vaig triar Fioné, que té 36 habitants contra les altres de 1.000, diguem-ne, arribes sense cap problema, et donen totes les opcions, totes les connexions i evidentment trigues el teu temps, però arribes. Energies renovables, per posar una altra que està en el candelero. Veiem el mapa dels parcs eòlics i solars previstos a nivell estatal i realitzats, que és del país de fa 3 dies, posant-la aquí, de fet em vaig adonar que Catalunya no existia, l'altre dia que la vaig fer servir a classe no me'n vaig adonar i en canvi posant-la aquí pensava, anda, no pot ser. Amb la qual cosa vaig buscar les zones, diguem-ne, més adequades, diguem-ne, donat als vents, etc., etc., a Catalunya per tenir aquest tipus de, per desplegar aquestes infraestructures. Però quin és el conflicte ja el tenim al territori, ja ho sabem això. Me'n vaig al Pla de l'Energia i Canvi Climàtic de Catalunya buscant entre on trobaré això i us he de dir que decebedorament és un pla de 700 pàgines on ordenació del territori surt mencionat només 3 vegades. I és evident que això ja està generant un conflicte d'ús en el territori. I per tant, l'ordenació no és un tema menor, més enllà, evidentment, de la quanta energia necessitem, quanta podem traslladar amb sistemes renovables, etc. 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 Però una vegada més, tota aquesta política sectorial de reflexió sobre les renovables té una traslació física sí o sí, perquè a més cadascun d'aquests parcs eòlics o parcs de fotovoltaiques necessiten un accés en aquest lloc i per tant s'ha d'obrir una via si no n'hi ha
Per tant, tot això té una complexitat de darrere física d'aquella de s'ha d'entrar fins allà, s'ha de poder arribar, que no és menor. Ja estic als últims 5 minuts. Vaig escriure reptes i després vaig dir estic cansada de ser política incorrecta. No són reptes, són deures. Estem davant de deures, no de reptes. La bona notícia és que sempre ens podem inspirar. Per tant, moltes vegades allò no invente, copia bien. ¿Vale? I me'n vaig anar a un lloc que últimament apareixia sempre com el lloc més sexy de política en el món, que és Nova Zelanda. Però em van agradar dues coses i per això el vaig agafar. La primera és perquè això forma part del primer pla de reducció d'emissions de Nova Zelanda. Per tant, és un pla sectorial que té un objectiu que en el títol és meridianament clar. Pues en el capítol 7 d'aquest pla ens donen una lliçó. Planning and infrastructure. Se puede decir más alto, pero no más claro. Planejament, ordenació i infraestructures. I si traduïm el que diu aquest document, diu la planificació del territori i de les infraestructures guien les decisions sobre com fer servir el sòl i els recursos naturals i físics. No està mal. Aquestes decisions tenen impacte en la forma, localització i tipus de desenvolupament que duem a terme. O sigui, ens estan donant la lliçó, diguem-ne. Tenen impacte de llarga durada, guia els processos d'inversió i de planificació de les infraestructures, la construcció de noves i la renovació i millora significativa de les existents. Però les dues coses, des del minut zero aquest capítol parla de les dues coses, informen tot això. I les decisions sobre el quan, on i com invertir en infraestructures. Per tant, no és una decisió unilateral del món de les infraestructures, és una decisió de les dues coses al mateix temps. Per tant, i aquí comencen els deures. A nivell de planificació, més val que tinguem clar que la conflictivitat territorial augmentarà. Només estem veient al principi això. A part de que a Catalunya i a tot el territori en general s'ha instaurat això que els americans són tan bons amb els acrònims, això del Not in my backyard, el 9B, més enllà d'això, també és una reacció natural a aquest diàleg de sords, perquè durant tant de temps les infraestructures s'han col·locat sobre el territori sense cap reflexió real de què vol dir col·locar-se i com en aquest territori, que aleshores també és fins a cert punt comprensible aquesta reacció d'allò que en català diem posar-se la vena abans de la ferida. Però aquesta conflictivitat no només vindrà pel com, sinó també vindrà perquè tenim una llista d'usos que els haurem de col·locar en un territori finit de partida. I per tant haurem d'imaginar molt i innovar molt. Haurem de fer més amb menys. I per mi això vol dir fer-ho millor. Els arquitectes estem acostumats a això de que el menos és más. Però quan parlem d'ordenació del territori, quan parlem d'urbanisme, quan parlem d'infraestructures, encara no hem acabat d'interioritzar que menos és más. Perquè això vol dir millor. I això vol dir orientar la planificació a la presa de decisions i a la gestió. Tenim un accés, planifiquem, sí, però semblen tractats, on tothom ha de dir fins a l'origen de cadascuna de les temàtiques, tota la... Semblen plans, això, tractats. El tractat del ferrocarril, el tractat del, no sé, del que vulgueu. No, no poden ser, han de ser plans d'acció. A mi, en aquest sentit, segurament el meu pas per als Estats Units em va deformar en aquest sentit, de que els hi envejo la capacitat de fer un pla que són capaços de simplificar en un full i que en aquest full queda claríssim. Quanta pasta es posarà, quina inversió, qui farà aquesta inversió, qui serà el responsable de fer-ho i com la mesurarem a l'impacte. Busqueu aquí en els plans. Els plans diuen... Semblen cartes als reis, per això dic allò dels tractats, perquè m'agradaria que estiguessin més orientats a problemes identificats i concrets i no tots de cop, no ho podrem resoldre tot de cop. Per tant, fem plans que ja ens frustraran d'entrada, perquè com que ho posem tot, no, és un pla que és per 5 anys o 10 anys, però posem una quantitat d'infraestructures que només la seva preparació logística és inviable en un espai temporal de 10 anys. Doncs no ens enganyem, posem-los... Prioritzem-les, ordenem-lo d'una manera adequada, fem solucions i inversions prioritzades concretes i assignem responsabilitats. M'encanten aquests plans
anglosaxons tu obres, ha posat tot el llistat d'accions i a continuació s'obre una taula immensa on diu per fer aquesta acció, fulanito de tal, ha de fer això. Evidentment no hi ha el fulanito, hi ha la institució, l'organització, el departament, qui sigui, però què li correspon fer a cadascú? Tothom s'aixeca i té aquell pla de referència com allò, perdone, aquest és el seu full de ruta. A nivell de governança, els agents són i seran diversos i cada vegada més. Per què? Perquè jo parlava en les infraestructures, la infraestructura, diguem-ne, és el hardware, però el que es produeix a sobre, els serveis que proveïm a partir d'aquestes infraestructures, això s'han liberalitzat. Només penseu en el tren, per exemple. El Wii o les vies franceses, bueno, aniran apareixent. És a dir, tenir una via que, per tant, que li és propietat a una determinada empresa, no vol dir que en aquella via no puguin passar diversos trens de diferents companyies. Però, clar, això necessita una gestió brutal i, per tant, una coordinació. No es tracta d'una qüestió pluridisciplinar. Últimament sento masses debats on tornem a fer escarafalls. No, hem de ser plurimulti. Ja estic cansada, ja fa masses anys. Faltaria més que no ho féssim o no ho fóssim. El que necessitem bàsicament és organització bàsica. Què va darrere? El meu pare tota la vida ha dit la cadena de mando. Qui mana? Qui va darrere de què? Què ha de fer el primer i què ha de fer el segon? Això necessitem posar-ho. I impera llavors el diàleg de sorts perquè el treball que segueix sobre la taula principalment té una lògica de Sitges. I per tant, Sitges, de silos. I per tant, aquesta cosa tancada de que jo a lo mío i sí, puc fer una taula de coordinació. No, en la descripció del teu document, més enllà dels informes preceptius que diu la llei que has de fer, els informes preceptius, perdoneu, és com amb l'urbanisme. Ara amb la memòria del pla hem de posar una memòria social, hem de posar l'estudi econòmic, que aquest ja venia de fa molts anys, l'estudi de mobilitat, l'estudi d'orientació de gènere, l'estudi de, qui més hi ha, de sostenibilitat econòmica, l'estudi que dius, perdoni, tot això no ha d'estar integrat en el pla? Pues si ha d'estar integrat en el pla, jo vull cocido, no quiero Macedonia, no quiero trocitos, quiero el cocido, lo quiero todo junto i que només tingui un gust, que és el del pla, i que tot estigui fet xup-xup a dintre, no cada peça pel seu costat, que les posem juntes i d'això en diem, diguem-ne, integrar. No, això no està integrat. Això està tangencialment, comparteixen un espai, però no està integrat. Per tant, ens caldria ajustar l'ordre de les decisions. Cal clarificar necessitats d'acord a les condicions territorials, perquè si no, és quan fem aquests polígons d'on Cristo perdió el gorro. Ajustar els serveis en aquestes necessitats, no a unes altres coses. Estem responent a necessitats que té la gent en determinats llocs del territori que decidim que estiguin allà a través de l'ordenació del territori. Per tant, no podem separar aquestes coses. Necessitem millorar i adaptar aquestes infraestructures en aquestes necessitats i, per tant, diguem-ne, en aquestes condicions del territori. Tot això va junt. És possible? Crec que sí. Sempre m'ha agradat molt en Anton Costas i he tingut la possibilitat de coincidir amb treballs que he fet de temes de polígons industrials i una de les vegades, en un escrit que va fer, em va semblar molt important aquesta idea de necessitem crear un clima propici. Em va semblar que era molt adequat el to i l'expressió, per tant, aquesta coordinació, aquesta cooperació, aquest diàleg per promoure aquest diàleg, necessitem generar, crear aquest clima propici i per això també aquells que tenen responsabilitats han d'esmerçar esforços en generar instruments de cooperació, de diàleg i d'acord que també facilitin un repartiment més clar de les responsabilitats entre els diferents actors. Moltes gràcies. No sé, la pràctica de la casa, pujar algú, obrim un diàleg, serà, així ja no estaré tan sola aquí dalt. Perfecte. Molt bé.
Algú? Sí, el Jaume. Endavant. Moltes gràcies per aquesta presentació amb moltes dades concretes. Però un diàleg de sords és una mica oxímoron, no? Sí. O sigui, ja que has intentat concretar i t'agrada concretar i la tradició de concretar no és la nostra, podries intentar identificar-nos una mica quins són els que parlen, qui són els que no escolten i viceversa, i si tenen un llenguatge de signes com a mínim o ni això, parla'ns una mica de l'oxímoron aquest, sisplau. Molt bé. Recollim unes quantes o voleu una darrere? No, vés contestant, vés contestant. Sí. A veure, el diàleg de sords venia perquè jo no podria dir no dialoguen. I qui dialoga? Aquells, diguem-ne que les... No ho vull personalitzar amb els responsables, però la manera en què es planifiquen les infraestructures, es despleguen les infraestructures i l'ordenació del territori, que són com els dos temes, diguem-ne, dels que em van demanar que parléssim aquí, la manera en què aquestes coses es planifica, existeix un cert diàleg, però és de sords perquè no s'escolten. O sigui, el tema és l'escolta, no hi ha una escolta atenta de l'altre com a mecanisme per millorar la teva proposta. Coexisteixen, però no s'escolten. Per això vaig dir un diàleg de sords. Perquè no, perquè tu pots parlar, però si l'altre no t'escolta, és igual que tu parlis. La meva crítica ve d'aquí. Jo no puc negar que parlen, tothom parla. Però com que no hi ha ordre en qui parla, com parlen, els llenguatges són diferents, els tempos són diferents, per això és un diàleg entre sords. Perquè no hi ha, jo diria, més que no hi ha la voluntat, no hi ha la tradició necessàriament d'escoltar-se. O sigui, nosaltres tenim experiències a Barcelona Regional d'anar, per exemple, al Ministeri, el que ara se'n diu MITMA, i demanar reunions des de Barcelona Regional de determinats senyors que en aquell moment s'estan intercanviant les targetes quan estan en el mateix edifici i tu vens des de Barcelona. Jo he posat gent d'ordenació i de promoció econòmica juntes per primera vegada en aquest ajuntament fa molts anys. Per tant, no és que a vegades el diàleg no ha sigut perquè com que el llenguatge també és diferent, el codi és diferent, quan tu estàs dintre del teu codi i el teu llenguatge, no veus molt clarament què tinc jo a veure amb l'altre. Si l'altre parla de llocs de treball i parla de PIB i parla de sectors econòmics i d'emprenedoria, jo què hi tinc a veure si parlo d'edificabilitat 1, 2 o 3? Clar, si no hi ha una traducció d'això, cadascú va amb el seu codi, amb el seu llenguatge. Llavors, jo no vull transmetre des d'aquí que hi ha, com la, hi ha una voluntat intencionada d'això. El que estic dient és que hi ha un diàleg, però segueix sent de sords. I jo segueixo aprofitant aquests micros per denunciar aquestes coses perquè crec que la manera d'empènyer a les administracions i en general, diguem-ne, a la nostra societat és seguir denunciant quan les coses no van, diguem-ne, no ho fem prou bé. I crec que el diàleg, m'agradaria que pogués posar la propera presentació, digués, un diàleg en vies de resolució o, diguem-ne, profitós o en construcció o aquest tipus de coses. Però, bueno, sóc optimista raonablement, però aquest és el... No sé si he contestat del tot la pregunta. La resposta és infinita. Àngel. M'ha resultat molt interessant la teva exposició. Als anys 80 organitzàvem cursos de postgrau d'ordenació del territori a la Universitat de Lleida. El punt 3 del manifest
quan parles dels valors que té el territori, he trobat a faltar el valor per a producció d'aliments. Sí. No hi és. En el manifest o en el... En el manifest. Parla de valors ecològics, valors no sé què, valors no sé quantos, però... I aleshores això lliga a que si has estat als Estats Units, doncs hauràs vist que tenen el mapa de sòls fet a escala 1:22.000. I si has parlat que el territori no és isòtrop, vol dir que no tot el territori és intercanviable i, per tant, no tot el territori admet o fa les mateixes funcions o serveis ecosistèmics. No? I qui ha d'espitxar o qui espitxeu que hi hagi generi aquesta cartografia de sòls que no existeix a Catalunya? Tenim un 22% del territori cartografiat gràcies a disposar d'un institut cartogràfic i geològic de Catalunya. Però si ningú treballeu sobre el territori però no cal tenir informació de sòls, si ningú la reivindica, si ningú la demana, doncs seguirem fent mapes de sòls de gota en gota i potser dintre de no sé quants anys tindrem aquest nivell que als Estats Units està cartografiat tot als Estats Units. Clar, van començar el 1900. Sí, sí, totalment. Bueno, el manifest del 2006 jo crec que no surt d'una manera diguem-ne explícita el tema de producció alimentària. De veure, aquests manifests pues, són també moltes vegades el llenguatge que s'utilitza doncs respon una mica a les preocupacions d'aquell moment. Jo per això he parlat de conflicte territorial i que només estem començant, perquè efectivament el tema agrari no és un tema menor i com que efectivament els territoris no són substituïbles i de més, i també ha posat sobre la taula el tema aquest de la informació. Aquest és fonamental. Un dels temes de la planificació al nostre país és la manca d'informació, diguem-ne, amb el detall suficient per prendre les decisions adequades. Amb això estic completament d'acord. Jo ara, per exemple, abans els comentava, vinc de Mataró. A Mataró la feina que estic fent, que correspondria als treballs previs a la revisió d'un pla general, bàsicament el que estic fent és crear dades i mesurant el que ha estat el desplegament del pla que tenen ara vigent, per poder precisament obrir els debats de què ha de facilitar el nou instrument d'ordenació sobre la base d'un coneixement de, diguem-ne, mesurable i objectivable mínimament, perquè si obrim el debat sobre model de ciutat sense ni una dada mínimament acurada de lo que és la realitat de Mataró avui en dia, apaga i vámonos. Però aquest país, en termes generals, comparat amb Estats Units, evidentment, però inclús no anant tan lluny, bueno, li ha costat i li segueix costant generant les dades necessàries precisament per això. Amb això estic completament d'acord. I la tecnologia està ajudant. Crec que s'ha millorat molt, però que també tenim camí per córrer. Molt, completament. Sí, sí. Ara, l'Àngel, sí. Molt bé, moltes gràcies per la presentació. Aviam, vull dir, ja fa anys que estem a la Comunitat Europea, creant aquell monstre d'administradors i de gent que es deu anar passant papers al llarg dels anys, i dir, però també diners. Aleshores, la pregunta seria, ha servit d'alguna cosa la pressió dels diners o de l'oferiment o de la Comunitat Europea perquè aquesta situació que vostè ha plantejat també si hagi avançat tan poc entre aquest diàleg de sorts? És a dir, ha servit per alguna la Comunitat Europea per afablir aquest diàleg de sorts o encara l'ha accentuat? Gràcies. Crec que una mica les dues coses. Posem-nos, diguem-ne, no... Seria injust dir que aquests diners no han servit per fer una passen endavant en aquest país, seria injust dir-ho, han estat aprofitats de la millor manera, sempre tinc el meu dubte, amb algunes coses,
I quan un ha analitzat i ha treballat en polígons industrials, és molt més crític sobre això. I jo m'he passat molts anys, i molts anys vol dir començar a treballar sobre polígons industrials i reclamar-los a l'any 99, en pleno subidón de la bombolla immobiliària, es poden imaginar que no era precisament, diguem-ne, popular. I jo m'he trobat alcaldes dient-me, això no és ciutat, i dius, bueno, no només és ciutat, sinó que paga l'IBI segurament més car del municipi que et permet a la plaça Major posar aquest paviment de granit tan estupendo. No? Bueno, crec que hi ha dues coses importants. Una és, crec que aquest país ens falta la planificació estratègica ben entesa. Jo quan vaig tornar als Estats Units, una de les primeres feines de Barcelona Regional que vaig fer va ser analitzar plans estratègics. Estaven super de moda a finals dels 90 i tots els municipis en tenien un. I a la Cebi, jo era el director en aquella època de Barcelona Regional i me'n vaig anar allà i li vaig dir, ostres, Fe, ja m'està començant a preocupar. Dic, de tots els municipis de la regió metropolitana que he analitzat el seu pla territorial, el seu pla estratègic, tots estan en una posició estratègica de la regió metropolitana de Barcelona. I era com... ens costa molt comprendre, i per això al final poso allò del clima i la cooperació. Hi ha un símil que sempre faig servir, que és el de les pel·lícules i els títols de crèdit. En aquest país costa molt fer entendre que per fer una pel·lícula, en els títols de crèdit, l'actor protagonista, i tot just ahir van donar, aquesta nit han donat els Oscars, no? Només hi ha un Oscar per l'actor i l'actriu principal, secundari, bueno, ja. Però per fer aquella pel·lícula i que surti aquella senyora estupenda que és l'actriu o aquell senyor estupendo que és l'actor principal, sense totes aquelles línies que hi ha a sota, la pel·li no seria possible. El territori per mi és això, és comprendre... No el rural i urbà, no, com dues coses contraposades. No, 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 per això deia, no és un arbre, és una malla de relacions de geometria variable que per algunes coses doncs jo ens ajuntaríem i per unes altres ens ajuntaríem per allà i per altres tornaríem a ajuntar-nos i ampliaríem amb una altra. Això no hem posat mecanismes de cooperació. Molt del diner europeu que arriba... en aquí es distribueix sobre la base de la competència entre els territoris. No crec que això ajudi gaire. Quan vaig tenir l'oportunitat d'estar en el comitè científic aquest de l'agència ESPON, que per cert és l'única agència europea que tracta el tema del territori, perquè la Unió Europea el territori no existe, és tot economia, però el territori com a tal a la Unió Europea, a la Comunitat Europea no... No, ni le va ni le viene, i ESPON és l'agència que li recorda que tot això té després un territori. La màxima d'aquesta agència és la promoció del policentrisme, i no policentrisme entès com a policentros, sinó com a la cooperació entre territoris com a mecanisme de desenvolupament. Que bonito. Nosaltres, que Catalunya és un territori policèntric des del punt de vista urbà, Podem interioritzar la cooperació entre els territoris com a mecanisme de desenvolupament? Llavors, per això dic que sí i no, perquè bueno, quan el manar ve, de vegades no som tan estratègics, de vegades arriba aquest manar i no tenim els deures fets i hi ha una certa premura que no ens acaba, perquè no tenim la informació suficient per comprendre el matís de la realitat, però desaprofitar-los també, diguem-ne, no... Llavors, crec que en aquest sentit, posar més planejament, o sigui, no fer plans estratègics, sinó introduir el pensament estratègic com a part de la planificació és important, perquè llavors, quan els diners arriben, un està preparat. És com si, saps allò de... tinguem això, estiguem preparats... perquè els diners en algun moment arriben. I si no, sempre se'n poden anar a buscar, però llavors diria que és ambivalent. No podria dir un sí, totalment, el diàleg de sort. No, diria que, bueno, a vegades, perquè el diner europeu per se no genera aquest diàleg, cosa que d'altra banda, ja que posen tants requeriments, podria ser un element. I a vegades ho fan, però moltes vegades és aquell element de fer un treball en grup, dividim les parts, tu fas aquesta, tu aquesta i jo aquesta. Bueno, això és el que parlàvem abans de la Macedònia o el
el bullit o el... Vale? Més preguntes? Molt bé. Doncs, no, comentar potser el que deies, eh? Falta informació a nivell local i falta comunicació també perquè entenguem i acceptem, no?, propostes, que no hi hagi sempre la protesta, no? Però clar, si no hi ha la informació, tampoc no pots informar. Doncs, molt bé, una mica tard, si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí. Moltes gràcies. Un plaer. Crec que ha sigut molt interessant. Moltes gràcies.